Hola, jo sóc la Montsoreda de la Biblioteca Fortpienc i us recomano la novel·la Tres llums de la Claire Keegan, que és una escriptora irlandesa coneguda pels seus premiats relats curts. Tres llums és una novel·la breu, té només 88 pàgines i explica la història d'una nena d'uns 8 anys que ha de passar l'estiu en una granja irlandesa amb uns pares d'acollida, dels quals rep un tracte i un afecte que li són desconeguts. És a dir, que viurà una experiència força diferent a la que ella està acostumada. És una història que ens transporta a l'Irlanda rural dels anys 80 del segle passat. Tot i ser una història molt atemporal, sí que ens situa doncs, en aquesta vida tranquil·la de poble, amb els seus silencis i amb algun que altre secret, que també marcarà la història. I el que fa l'autora, com en altres relats seus, és proposar-nos una mirada d'infant al món de la família i de les seves relacions íntimes i quotidianes. I és que Tres llums és una preciosa història que ens parla de la família, de l'amor i de la pèrdua, també des del punt de vista d'aquell infant que tots hem sigut, i evoca la innocència de la infantesa d'aquells estius al camp o al poble, que alguns de nosaltres també hem viscut i que segurament ara enyorem més que mai. Quan acabi el confinament, la podreu comprar a les llibreries o agafar-la en préstec a les biblioteques.